I per tant, el que sí que és important és que seguiu jugant al futbol, perquè sigueu jugadors del Barça, però sobretot que us formeu com persones, que sigueu amics, que sigueu companys, que entengueu que és l'esforç, que entengueu que és l'austeritat, que entengueu que és treballar, que entengueu que és estudiar, que entengueu que és formar-se, perquè per nosaltres, pel Barça, això també és un valor importantíssim que vosaltres heu de desenvolupar. Com que complireu les regles del joc en el futbol, al final, si en lloc d'un camp de futbol agaféssim tot un país, en aquest cas Catalunya, també, com un camp de futbol, com un esport, també té les seves regles del joc. I si les complim en l'esport, en el camp de futbol i en el conjunt del país, aquestes regles del joc, tothom anirà millor.